La Diputació de Tarragona presenta una guia tècnica que facilita als ajuntaments el desplegament de projectes d'energies renovables. Es tracta d'una eina d'assessorament per a la instal·lació de parcs eòlics i fotovoltaics. Arran de l'aprovació del Decret Llei 16/2019 de mesures urgents per a l'emergència climàtica i l'impuls d'energies renovables, hi ha hagut una creixent demanda d'implantació de parcs eòlics i fotovoltaics. És per això que la Diputació vol ajudar els ajuntaments amb aquest document, on podem conèixer en profunditat detalls administratius i tècnics. Actualment hi ha un total de 3.051 hectàrees que han rebut llum verda per a la instal·lació d'un parc solar fotovoltaic. Pel que fa a l'energia eòlica, s'han preautoritzat 264 eurogeneradors. Això és una guia tècnica, és una guia de recursos. Nosaltres no els diem als ajuntaments quins parcs eòlics o fotovoltaics han de posar, on els han de posar, com els han de posar. Els hi diem, escolteu, aquests són tots els recursos que teniu durant un procés d'implantació d'energies renovables, utilitzeu-los, que els conegueu, en primer lloc, en segon lloc, que els pugueu utilitzar, i en tercer lloc, aquí està la Diputació per acompanyar-vos